Fomentar la igualtat de gènere i l'ús del llenguatge no sexista és l'objectiu d'una nova campanya que impulsa la Diputació de Tarragona. Sota el títol No em discriminis amb la llengua, es vol fomentar una sèrie de programes de televisió i espais radiofònics on s'explica com poder fer que la nostra comunicació no discrimini en matèria de gènere. Ràdio Televisió de Cambrils és un dels mitjans de comunicació que participen en la campanya. La Diputació de Tarragona ha presentat una campanya que forma part del Pla d'Ocupació d'Igualtat d'Oportunitats, Diagnosi i Difusió impulsat per l'Organisme Autònom de Desenvolupament Local. Aquesta compta amb la col·laboració del Servei d'Ocupació de Catalunya i el Fons Social Europeu en el marc del Pacte de Santes Creus. Una campanya que consistirà en la difusió de programes de televisió i microespais radiofònics amb l'objectiu de fomentar la igualtat de gènere i l'ús del llenguatge no sexista. La campanya va ser presentada ahir a la tarda pel vicepresident primer de la Diputació de Tarragona, Miquel Àngel López Mallol, al Palau Bofarull de la Diputació a Reus. Hi ha una diferenciació moltes vegades amb les paraules que identifiquen només la part masculina i no part la femenina. I aquest és un dels punts al qual nosaltres, a través d'aquest organisme autònom, volem intentar arribar a la ciutadania. Lògicament hi ha un treball darrere molt important. Una entitat que assegura vol aconseguir la igualtat entre gèneres, tot i que la situació, afirmen, és cada vegada més positiva. Sabem que el tema de la discriminació en general de la dona és un tema que cada vegada, gràcies a Déu, es va superant. Cada vegada, tant la part d'empreses i de més, els mateixos homes estan més mentalitzats amb aquesta igualtat que té que ser així i ha d'existir. I el que hem de fer nosaltres com a entitat i com a persones i com a homes en aquest cas és ajudar perquè arribi aquesta igualtat. Durant la trobada es va projectar un extracte dels programes de televisió i una mostra de les falques radiofòniques, a més de fer-se una representació teatral de petit format sobre la igualtat de gènere i l'ús del llenguatge, que va cloure l'acte. La sèrie de programes de televisió titulats Contracte d'Igualtat consta d'11 capítols. Aquests recullen el testimoni i les experiències personals tant de tècnics especialitzats en matèria d'igualtat de gènere com de ciutadans en general i aborden qüestions com la conciliació laboral i familiar, dones emprenedores o l'estat actual de la situació de desigualtats entre homes i dones. Per altra banda, els microespais radiofònics No em discriminis amb la llengua pretenen fomentar l'ús no sexista del llenguatge a través d'una sèrie de recomanacions per incidir en els hàbits de la població.